una aproximació al que és l'economia solidària. Donem les gràcies a l'Ateneu del Barcelonès Nord, que és qui convoca l'acte, i havíem pensat en distribuir l'acte amb una breu presentació del Jordi, que probablement molts de vosaltres el coneixereu, i després entrarem a explicar per quin motiu neix aquest llibre i anirem assenyalant algunes curiositats i punts d'interès del llibre que potser us poden animar a adquirir-lo. Hem deixat uns quants exemples aquí a l'entrada i està a la vostra disposició per comprar. Doncs el Jordi García Jané és soci treballador a l'Apòstrof, que és una cooperativa de comunicació que està a Barcelona, a la seu del grup Ecos, al carrer Casp. Ell és un estudiós de l'economia social i solidària. De fet, en aquest llibre, una cosa que he descobert és que la matriu original del balanç social va sortir del teu coco. O sigui que vull dir que el Jordi, més enllà de practicar economia social, també la pensa. Això és d'agrair. Publica regularment en un blog que es diu economiasolidària.cat i un llibre pel qual també va ser bastant conegut és el de Déu Capitalisme, que es va publicar el 2012. També és regidor a l'Ajuntament de Santa Coloma i fa poc, al gener, vaig tenir el goig de poder-lo entrevistar en un programa que fem des de la GES del Barcelonès Nord a la televisió local. Allà jo em vaig quedar molt amb la idea que tu ets un deconstructor del capitalisme, no? És com un militant d'altres opcions. I en tot cas anem entrant al llibre, en matèria. Un tema que expliques a l'entrada és que l'economia social i solidària és una realitat molt tendra aquí a casa nostra. Recordes que, de fet, la primera Fira de l'Economia Social i Solidària que es fa a Fabra i Coats va començar el 2012, per tant estem parlant de pocs anyets, que hi ha una vertiginosa eclosió i una necessitat d'elaborar un marc conceptual per sustentar aquestes iniciatives i potser aquesta és una de les raons del naixement d'aquest llibre. Com que aquesta és una realitat tan en ebullició, la de l'economia social i solidària, podem dir que aquest llibre potser en poc temps ja s'haurà de renovar o caldrà fer una nova edició, posar noves entrades o rectificar-ne algunes de les que hi ha ara. Bé, en primer lloc, bona tarda i gràcies a l'Andreu per haver-te llegit el llibre i estar així fent un mà comentant-lo. Sí, és a dir, clar, aquest llibre per mi sorgeix, tal com tu molt bé has dit, d'una banda perquè l'economia solidària és molt tendra en general. Al món es comença a parlar d'economia solidària cap als anys 80 del segle passat. A casa nostra fins a principis del 2000 amb la creació de la xarxa d'economia solidària és el primer moment en què se'n parla i, com tu recordaves, l'eclosió de tot això té lloc el 2012 a la primera Fira d'Economia Solidària. Per tant, estem parlant, tal com tu recordaves, una realitat molt tendra i a mi em surt la necessitat d'endreçar. Quan dic endreçar, dic també endreçar-me a mi mateix. És a dir, com una persona que des de l'any 96-97 ha estat molt ficada en aquest món, per tant, el 2017, que és quan vaig acabar aquest llibre, feia 20 anys, una necessitat fins i tot personal de dir, a veure, Jordi, tot el que has viscut i has après en això, i intentem ordenar-ho, fins i tot per tu mateix, una idea de situar cada cosa, d'establir límits, de fixar pràctiques, i evidentment amb el risc molt sa, vull dir que potser la paraula no és risc, però sabent que naturalment això al cap d'un temps s'ha d'actualitzar. S'ha dit també que la meva intenció era, o segueix sent, fer un llibre el mateix en castellà, que em permeti també actualitzar-lo i sobretot adreçar més al mercat de la resta de l'estat espanyol, on també hi hagi altres iniciatives i altres pràctiques que aquí a casa nostra no són tan importants, però a la resta de l'estat també. Per tant, també serà un moment d'actualització. M'ha cridat l'atenció que
a la declaració d'intencions a l'inici del llibre confesses que és subjectiu, no? De fet, els diccionaris a l'ús que estem acostumats a veure potser són com més asèptics, no? Més pretesament objectius, i agafes una frase de Bergamin que diu em confesso subjecte i per tant subjectiu, no? Un tema interessant del llibre és que cada entrada té alguna frase punyent o que porta a la reflexió sobre el concepte. Jo m'he quedat amb dues, que són d'aquestes que, de la part que he pogut llegir, segur que n'hi ha més. Però hi ha una que podem trobar a la 121, a la pàgina 121, que és amb l'entrada Finances ètiques, que és de Henry Ford. És aquesta que diu: va força bé que la gent no entengui el nostre sistema bancari i monetari, perquè si ho fes crec que hi hauria una revolució abans de demà al matí. És bona. I després hi ha una altra, la 79, que és del Manfred Max Neef, i això també és com a vegades és com una dinàmica, una discussió present, no?, en el món del cooperativisme sobre la dimensió dels projectes, i ell diu en aquesta frase que vas seleccionant: els grups de dimensions humanitzadores és possible el desenvolupament de les persones, en els grups de dimensions alienants només és possible el desenvolupament dels objectes. Aquí hi ha matèria. Altres sorpreses que m'he endut del llibre. Podríem dir, a vegades tenim com aquesta mirada en el món nostre del nord, no?, conegut, però del llibre m'emporto que en el sud global, de fet, hi ha inclús com més cooperatives, no?, segurament de les que podem trobar aquí. Es parla que l'Aliança Cooperativa Internacional, la majoria dels seus membres ja pertanyen al sud global, que potser l'origen d'això estava que quan acaba la Segona Guerra Mundial els principals líders anticolonialistes van empènyer, no?, la creació de moltes d'aquestes cooperatives, com Nehru. Per tant, el sud en aquest sentit ens pot donar lliçons o il·luminar un camí. Crec que, d'una banda, tal com has recordat, en aquests moments hi ha més cooperatives al sud, sobretot cooperatives agràries, que n'hi ha moltíssimes, que no pas al nord del planeta. Però jo crec que encara més significatiu d'això és que hi ha més economia solidària al sud que no pas al nord, perquè fins i tot, jo no sé si esclar, aquí cada entrada té 4.000 caràcters, perquè són 2 pàgines per paraula, per cada un dels 100 conceptes que intento definir, i per tant hi ha hagut d'anar polint, esporgant, renunciant a moltes coses que se'n quedaven al pap, i potser una d'elles que crec que al final no ha sortit és que el cooperativisme en segons quins llocs també ha estat un instrument colonial, i ho hem de tenir present. És a dir, cada cultura, cada poble, cada civilització té les seves pròpies formes d'economia solidària, i el cooperativisme o la cooperativa no deixa de ser una forma occidental blanca, que en alguns llocs els obrers i les obreres que van migrar a Amèrica del Sud, a l'Àsia, a Austràlia, van portar i van arrelar bé, però en altres llocs no. En altres llocs han estat formes que han fracassat o que fins i tot han eclipsat formes comunitàries d'economia solidària probablement molt més interessants que les formes cooperatives. Aleshores, jo crec que si analitzem l'economia solidària globalment, pensant que la cooperativa és una forma més, no l'única forma, doncs encara aquesta evidència que el sud és molt ric en pràctiques comunitàries d'economia, en pràctiques multidisciplinàries d'economia, encara és més clar. I, esclar, aquí també tenim els problemes de la traducció cultural, de les proximitats culturals. Es diu que a l'Àsia és on hi ha més economia solidària en aquests moments del món, però almenys en el meu cas costa molt de trobar, de conèixer realment què és el que hi ha. Jo aquí esmento alguna cooperativa, en aquest cas em sembla molt interessant, com una cooperativa al Japó, que es diu Seikatsu Club, que és una cooperativa de consumidores, en què el 90% són dones, una cooperativa que és de fet una federació de grans cooperatives de consum que agrupa més de 300.000 persones, per tant
té molta importància, però el cert és que se m'han escapat perquè per desconeixença, per problemes de barreres culturals, segur moltes altres iniciatives interessants que m'han arribat notícies que pot haver al Nepal, a Filipines, a Indonèsia, etc. No? En canvi, a Amèrica del Sud, doncs, per la proximitat cultural i idiomàtica respecte al castellà, doncs ens ha arribat molta més cosa, i aquí també en reflecteixo moltes iniciatives d'Amèrica del Sud. I potser és per això, potser hi ha aquest biaix de proximitat cultural, però el cert és que acostumem a dir doncs, que l'economia social i solidària, uns dels llocs del món doncs, que n'és l'avantguarda, per dir-ho així, són els països d'Amèrica del Sud. És a dir, de fet, el mateix terme economia solidària, pel que sembla, es comença a utilitzar, doncs, no sé si ho dato aquí l'any 81-82, però es comença a utilitzar això, a principis dels 80, en una assemblea, doncs, sobretot de dones, que estan tirant emprendimientos populares, en diuen emprendimientos solidarios, en una barriada popular de Santiago, en plena dictadura de Pinochet, sota la mínima protecció doncs, de l'Església de la Teologia de l'Alliberament. I aleshores s'explica que en una d'aquestes assemblees, doncs, intentant, parlant les dones d'aquestes pràctiques, moltes vegades el que pretenen és sortir doncs, de la misèria que ha causat les polítiques neoliberals, que ja sabeu que Xile, més, va ser el primer lloc on es va implantar doncs, les polítiques neoliberals que després s'han estès arreu del món. Doncs en aquesta assemblea s'aixeca una dona, ¿no? Y diu, es que lo que nosotros estamos haciendo viene a ser como una especie de economía solidaria. I és la primera vegada, no?, que en aquest sentit doncs, ha quedat registrat, que no vol dir que no es digués abans, naturalment també per el terme, i ens ve d'una barriada popular de Santiago. En aquest sentit, doncs, jo crec que sí, que el sud ens aporta, i ens hauria d'aportar moltíssim més si tinguéssim les orelles, no?, i la vista ben oberta, no?, i capaços de veure que moltes vegades l'economia solidària no cal que estigui tan formalitzada. Són pràctiques molt més informals, per exemple a l'Àfrica, que segur que també són molt enriquidores, no?, i que a nosaltres se'ns passen desapercebudes perquè no tenen una fórmula jurídica com la nostra, o no en tenen cap, senzillament. No? Estem en aquesta ona cultural. No? Exactament. Hi ha un palabro molt llarg que surt en el llibre, tot i que no és una entrada pròpiament dita, no? A la de gestió comunitària, sí, que podríem dir és d'aquestes altres formes que van més enllà de la forma jurídica de la cooperativa. Això està al 123. Proposes, no?, passar de la col·laboració público-privada, que això sí que és quelcom que ja estem més acostumats a sentir dintre el nostre àmbit, a la público-cooperativa comunitària. Sí. Una paraula composta, no? Complicada la paraula, sí. Sí. Que combina, no?, diferents formes aquesta... Això, com ho podríem visualitzar, això? Bé, jo crec que això, almenys l'aproximació que jo em faig és de repensar el concepte de públic. No? O sigui, públic etimològicament d'on ve? De populus, que és poble. I llavors, avui dia, segons el que diguem, públic doncs, fa referència a això, doncs, a una cosa de la societat, però moltes vegades fa referència a l'Estat. Fem una equivalència entre allò públic i allò estatal. Jo crec que aquí és un gran error des del meu punt de vista. Des del punt de vista hi ha una esfera pública estatal, però també hi ha una altra esfera que hem de desenvolupar encara molt més, que és una esfera pública no estatal, perquè no tot allò que és estatal moltes vegades és públic, en el sentit que pertany al poble. Fins ara Bànquia era estatal, estava nacionalitzada, però crec que tots i totes convindrem que del servei del poble no en té res. No? Per tant, bé, la Renfe és pública, hauríem de discutir si realment és un servei a la ciutadania o altres coses. No? Per tant, és separar, entendre que allò públic hi ha una part que ha de ser estatal i una altra part que ha de ser cooperativa comunitària. No? Fins a quin punt ens podríem plantejar, fins a quin punt doncs, una cooperativa no té alguna cosa de comú, de públic, en el sentit que, per exemple, tothom pot formar part d'una cooperativa, en el sentit doncs, que si una cooperativa es liquida hi ha una part del patrimoni que han acumulat aquestes persones cooperativistes que va al comú del moviment cooperatiu. És a dir, hi ha algunes coses que posen en contacte allò cooperatiu, que teòricament és una empresa privada, amb allò públic. Llavors, des del capitalisme neoliberal s'ha insistit molt a treure competències a l'Estat
no? I s'ha lloat molt la col·laboració público-privada, una col·laboració público-privada que al fons és una col·laboració, moltes vegades són externalitzacions, no? Si més no de la gestió, i a vegades són privatitzacions d'allò públic que passa a estar controlat o en mans de grans empreses capitalistes, no? Llavors, enfront d'això, de la col·laboració público-privada, doncs, què podem oposar com a alternativa? Una col·laboració entre allò públic, entès aquí en un sentit doncs, que ens pertany a tots i totes a través de l'Estat, amb allò comunitari i amb allò cooperatiu. Per exemple, doncs, l'Ateneu Popular de Nou Barris. L'Ateneu Popular de Nou Barris és un equipament doncs, públic en el sentit que és de titularitat municipal, que està gestionat en aquest cas no per una cooperativa però sí per una associació, que és el Vidre de Nou Barris, oberta a tota la ciutadania i que evidentment té un component doncs, comunitari, d'arrelament al barri molt gran. Doncs bé, apostar per promoure la gestió pública o comunitària té aquest sentit, de recuperar i d'ampliar allò públic que enllaça, jo crec, bastant clarament amb pràctiques d'economia solidària. El llibre jo crec que també és obligadament incòmode en algunes entrades. Per exemple, la de comerç just proposes ampliar la comercialització justa, que és la 45, i a banda de situar bé el tema, és a dir, fer-nos una idea en el conjunt del comerç del món el que representa, que és realment un percentatge molt petit, planteges algunes preguntes, no? que jo crec que són pertinents. No? Dius, realment té capacitat el comerç just, no? La comercialització justa, per canviar les regles del joc del comerç internacional, o bé és una manera encoberta de practicar la caritat? Ajuda les economies del sud global a diversificar-se o encara les fa més dependents del monocultiu? Té sentit que els productes de comerç just es venguin en supermercats i cadenes de restauració? Són preguntes que deixes obertes. No? Sí, són preguntes precisament quan les deixo obertes en forma de preguntes és perquè jo també personalment tinc dubtes, perquè veig una banda o una l'altra. Potser algunes d'aquestes preguntes que tinc una resposta provisional més clara, però tot i amb això no forma part d'allò que tu comentaves abans, Joan Andreu, no? D'aquesta subjectivitat que intento aportar, que no me n'amago, no? I també d'una altra intenció de tot el llibre, que no sé si he aconseguit, però de dir, a veure, jo aquí no vinc a vendre que l'economia social i solidària és lo más de lo más, és una cosa perfecta i no té cap problema. Intento doncs, ser honest tal com jo veig les coses, no? Si escric un llibre sobre això i si estic participant-hi des de fa 20 anys és perquè evidentment em crec globalment l'economia social i solidària, però tampoc soc cec, també veig moltes de les mancances, molts dels reptes, moltes de les preguntes i em sembla oportú traslladar-les. No? Aleshores, jo potser aquí hi ha potser altres termes, no? Que també... O sigui, jo he intentat ser inclusiu, per dir-ho així, és a dir, incloure, o sigui, no ser excessivament purista, és a dir, no quedar-me en comptes de 100 paraules, per dir-ho així gràficament, quedar-me en 40, d'acord? He intentat, diguem-ne, ser inclusiu, però a canvi, en allò que he estat inclusiu però tinc dubtes, els manifesto. Per exemple, un altre cas d'aquest tipus, com molts altres, Mondragón. Doncs bé, hi ha una entrada aquí que és Mondragón. I aquí perfectament, legítimament, pot discutir que Mondragón pertanyi a l'economia social i solidària. Jo crec que, com amb aquestes mateixes preguntes de comercialització justa o de comerç just, doncs Mondragón té llums, té ombres, però també té llums. En qualsevol cas és un procés de democràcia industrial interessant de conèixer i analitzar. Ara, a canvi, per dir-ho així, d'incloure-ho, doncs no me n'estic després acabar dient, per exemple, a mesura que Mondragón s'ha fet més gran i la competitivitat en els mercats s'ha exacerbat, la perspectiva de transformació social s'ha anat diluint i s'ha estès la desorientació sobre quin ha de ser el futur del grup. Altres elements preocupants de l'evolució de Mondragón són la proliferació de filials no cooperatives arreu del món, l'augment dels treballadors contractats i la poca participació de les persones sòcies, per a les quals el factor més valorat per ser-ho és la seguretat del lloc de treball. I aquí, per tant, introdueixo algunes dels punts, per mi,
podia haver-me allargat però no tenia més espai dels punts foscos que té Mondragón, no? Per tant, aquesta idea de subjectivitat també enllaça molt amb això de dir, escolta, doncs jo aquí no vinc a vendre res, vull dir, fem-ho amb una perspectiva àmplia i inclusiva, perquè tot té, hi ha moltes coses que tenen punts interessants, però no amaguem, diguem-ne, la porqueria, els dubtes, els reptes sota l'estora, al contrari, traiem-los i parlem-ne. Hi ha una entrada que és la del Chantier de l'Economia Social, bueno, no sé francès, però no sé si es diu així, a la 35. Més o menys. Que aquí jo diria que anotes potser alguns dels camins que potser podrien ser línies de treball, et pregunto, aquí a Catalunya, no? Parles de que el Chantier ha participat activament en conformar 3 elements claus de l'ecosistema d'economia social al Quebec. Eines de finançament adequades per a les entitats, institucions de recerca aplicada i l'aliança amb els sindicats. Podrien ser línies a treballar en un futur més o menys immediat aquí a casa nostra? Sense excloure'n d'altres, jo crec que sí. És a dir, eines de finançament adequades per a les entitats, doncs és cert que en aquests anys hem anat construint que podríem anomenar un ecosistema de finances ètiques i cooperatives, que Déu-n'hi-do, si mirem respecte a 15 anys, tot el camí recorregut, tot el que tenim, de COP57, de FIARE, de les comunitats autofinançades, del Ecocrèdit, etc. Però encara queden productes financers que són necessaris per tirar endavant alguns d'aquests projectes, de capital pacient, de capital risc, que en aquests moments no tenim, o prou envergadura per tirar endavant grans projectes d'economia solidària. La recerca, institucions de recerca aplicada, jo crec que certament és un dels grans dèficits que tenim, és a dir, l'acadèmia, per dir-ho així, la universitat encara avui dia viu completament, no, completament és exagerat, però viu força d'esquena a tota aquesta realitat de l'economia social i solidària, quan a altres llocs, per exemple al Brasil, doncs hi ha a l'Argentina, les empreses recuperades argentines o brasileres, doncs les universitats les ajuden fent recerques aplicades, com fa, per exemple, Le Chantier al Quebec, ajudant-los a superar determinats problemes tecnològics, organitzatius, etc. Aquí no hi ha res d'això, i perquè fa l'aliança amb els sindicats també em sembla clau i important, i fins ara, per desgràcia, a casa nostra no ha existit. Precisament ara fa uns dies em van convidar a l'escola d'estiu a Gasteiz del sindicat ELA, que és el sindicat majoritari en aquests moments al País Basc, a parlar d'economia social i solidària, i ells en deien que estaven ells no tenen Som Energia, però tenen Goyener, tenien la llum a Goyener, tenien els diners a COP57 a Euskadi, interessant, quin compromís que esteu agafant, molt bé, i ja m'agradaria a mi aquí que els sindicats de la vostra dimensió, que hi ha més petits que això ja ho estan fent, els sindicats de la vostra dimensió tinguessin també un compromís d'aquest tipus. Jo crec que és clau l'aliança entre els sindicats i l'economia social i solidària. Pensa que els sindicats quebequesos, una part dels seus fons de capital els inverteixen en projectes d'economia solidària. Doncs bé, clar, això permet un creixement de les iniciatives brutal que aquí no tenim. Per tant, sí, poden ser tres línies de treball. També el llibre ens proposa algunes reflexions de fons. Hi ha una entrada que és la del consum responsable, que hi ha algunes aportacions molt interessants. Dius, la manera com una persona consumeix acostuma a ser la interacció més important que té amb el món. L'acció de consumir no és neutra, sinó que té un rerefons ètic i uns efectes sobre els altres. I anotes, que això està molt bé, diu, el consum responsable no hauria de suposar afegir un nou nínxol de mercat per als progres de classe mitjana, sinó que el consum responsable també ha de comportar reducció del consum. Voldries abundar més en aquesta idea? Sí, jo crec que és de les crítiques que de vegades penso que justificadament es fa a les persones que intentem consumir almenys alguns productes de manera ètica responsable, que normalment comporten un sobrecost, i que per tant dius bé, tu pots estar
avui justament dimecres pots estar a la cooperativa, en el cas al Cabàs a Santa Coloma, doncs per què? Doncs perquè t'ho pots permetre, no? Perquè tens una feina estable, doncs amb uns diners, no? Aleshores que estàs... Realment això també podríem plantejar fins a quin grau això és transformador, no? Per tant, jo crec que aquí això enllaça també amb un altre repte, preocupació de l'economia que jo tinc, no? Respecte a l'economia solidària, que no sé si l'has vist a l'entrada de Bristol, també surt. Clar, en el llibre combino, tens un diccionari enciclopèdic, no? De 100 paraules, d'aquestes 100 paraules hi ha des de conceptes abstractes, generals, no? Com cooperativa, com sobirania alimentària, com política pública d'economia social i solidària, com, no sé, desenvolupament humà local, d'acord? I després hi ha experiències concretes, com abans ha sortit Mondragón, no? O Le Chantier que tu esmentaves, no? I una d'aquestes experiències concretes surt la ciutat de Bristol com a experiència. Per què? Perquè Bristol està considerada a la Gran Bretanya una de les ciutats que té més experiències d'economia verda i solidària. A part que hi ha una moneda local, que és el Bristol Pound, que també té una certa arrelament, etc. Llavors es diu, jo no hi he estat mai, però s'explica que en el centre de Bristol que han aconseguit evitar que estigui controlat per les franquícies, com passa a la majoria dels centres avui dia de les nostres ciutats. Bàsicament són negocis locals vinculats a l'economia solidària, etc. Per tant, molt bé, molt interessant. Quin és el problema? I aleshores jo vaig a l'altra banda, cap al final de l'entrada a Bristol, dic que tot això està molt bé, però, ja us ho llegeixo literalment, la gent de Bristol té un fort sentit de comunitat, és molt activa socialment i políticament, es calcula que un 8% va en bicicleta a la feina, el percentatge més alt de totes les grans ciutats britàniques, centre comunitari, campanyes per promoure el bon viure, etc. Perquè això sí, als barris perifèrics la situació no és tan idíl·lica. L'atur és molt elevat, igual com la taxa de pobresa infantil, i no sembla que aquestes iniciatives d'economia solidària tan interessants ajudin de moment a reduir la pobresa i la desigualtat. Segons com, més aviat desencadenen, sense desitjar-ho, una mena de gentrificació alternativa per efecte atractor de les classes mitjanes. És a dir, el que ens està passant a les nostres ciutats, jo no sé ja si els veïns del mercat de Sant Antoni s'autoflagelaran per dir per què hem volgut que ens arreglessin l'entorn i el mercat, perquè ara la pressió per expulsar-los és més gran. Al final el veïnat no demanem que el barri estigui el pitjor possible perquè no vinguin els fons voltors i se'ls carreguin. Bé, això també pot passar en el sentit de construir un territori molt guai, molt alternatiu, que això, si no controles els mecanismes de producció de propietat del sòl, doncs pot fer encarir la zona i atraure un determinat públic, un determinat sector, que puc ser jo mateix, d'acord? En detriment a la gent de la mateixa ciutat que realment sofreix. I per tant és una cosa a plantejar-se. Una cosa a plantejar-se que si era alguna vegada fer una nova versió d'això, per exemple a Madrid, amb un projecte que està fent l'Ajuntament de Madrid amb el moviment d'economia solidària allà, que es diu REAS, el projecte Mares, que és molt interessant, si algú interessa val la pena que ho miri, tenen molt present, intenten evitar aquests processos de gentrificació, veurem si ho aconsegueixen. La C és la lletra que té més entrades. No és casualitat, no? L'efecte C. L'entrada cooperativista també és d'aquestes que té Mica, a la 76. Aquí dius, no hi haurà nova societat ni nova economia sense nous subjectes. Per tant, aquí està el sentit de l'explicació de cooperativista. Un nou subjecte col·lectiu amb voluntat de transformació social que és causa i efecte de diverses coses. Una seria la seva implicació en el treball cooperatiu, el consum responsable, les finances ètiques i altres branques de l'economia social i solidària. Una tasca que s'ha de fer en un entorn hostil i que sovint no s'aconsegueix. I això culmina amb una reflexió que fa un directiu de Mondragón, que
fins ara hem fet moltes cooperatives, però no sé si hem fet cooperativistes. De fet, proposes en el diccionari que, o llances la proposta que cooperativista podria ser el mot genèric, no? Sota el qual podrien o no sentir-se identificades les persones que operen, no? En el món de l'economia social i solidària. Sí, exacte. És a dir, en el llibre llanço algunes propostes terminològiques i aquesta és una d'elles. Després potser m'agradaria comentar, no sé si comentaves l'economia feminista, ecològica, social i solidària, en tot cas la comento. I una d'elles és aquesta: com anomenem les persones que participen activament dintre l'economia social i solidària, tant des del treball, des del consum, des de les finances. Tenim present que al meu entendre poden ser un dels subjectes, faig en plural, transformadors, i que si s'invisibilitza, si no s'hi posa nom, doncs encara és més difícil que esdevinguin subjecte. De fet, per exemple, és una opció que potser pot semblar una mica rara, però quan demà, per exemple, que participo en una xerrada a Santa Coloma, escolta, Jordi, com vols que posem? Mira, posa'm cooperativista. Per què? Mira, perquè m'agrada reivindicar aquesta paraula, perquè jo sempre he pensat que en comptes d'haver una federació de cooperatives de treball, la que sí, hi hauria d'haver una federació de cooperativistes. Em sembla més, no la forma jurídica, sinó la persona concreta. I per tant, una manera de reivindicar. Ara, el terme cooperativista, les persones que se senten pertanyents al món de l'economia o al moviment d'economia solidària l'assumiran sense estar en una cooperativa, estar en una associació, en un grup informal. És el dubte que jo tinc. Tampoc he trobat una altra paraula que em funcionés bé, a part de l'avantatge de cooperativista valer tant per dones com per homes. És una aposta, igual que em faig una altra aposta que m'agradaria comentar, i és una altra paraula que m'invento, que veurem si tindrà algun efecte o no, és EFES. EFES és economia feminista, ecològica, social i solidària. I per què? Perquè jo crec que també amb aquesta línia de dir, l'economia social i solidària, al meu entendre, és un conjunt de pràctiques i que van destil·lant també una teoria, tots molt interessants i molt transformadores, però no som el melic de res, no som l'única cosa que hi ha d'interessant. I l'economia solidària sola no pot ni tan sols construir un paradigma econòmic alternatiu al paradigma que tenim, que jo, per dir-ho en 3 paraules, acostumo a dir un paradigma, una economia patriarcal, productivista i capitalista. Necessitem entrar en aliança l'economia social i solidària amb les altres economies crítiques, i sobretot les economies crítiques més recents i més transformadores, que al meu entendre és l'economia feminista i l'economia ecològica. Per tant, escolteu, no seria interessant que comencéssim també, a part de parlar d'economia feminista o feministes en plural i d'economia ecològica, d'economia solidària, a tenir un terme paraigües que ens agrupés a totes i entrar en un procés de construcció conjunta, un paradigma que integrés les millors aportacions de l'economia feminista, de l'economia ecològica i de l'economia social i solidària. Tenim present que per sota d'elles també hi ha un rerefons d'altres economies crítiques, més clàssiques, que puguin ser el marxisme, l'anarquisme, el socialisme humanista, etc. Jo crec que sí. Llavors faig aquesta aposta i mira, si tenim un terme, és com cooperativista, potser ja això ajudarà a veure que tenim moltes coses en comú i que valdria la pena que convergíssim més del que estem fent fins ara, però no deixa de ser una aposta. Democràcia econòmica, una altra definició amiga, la 82. Aquí jo crec que és una reflexió molt pertinent, perquè el tema aquest de l'economia sembla a vegades com un fat, com una cosa del destí que pràcticament no es pot combatre. I fas aquesta reflexió: el dret del poble a governar-se no pot admetre com a excepció precisament una de les activitats que més afecten la vida, com és l'economia. La ciutadania ha de poder prendre democràticament les decisions econòmiques que més l'afecten. Mentre no hi hagi democràcia econòmica, no viurem en una democràcia plena. És una cosa que a mi em sembla molt evident, i que a vegades potser no argumento prou perquè la trobo tan evident, com pot ser que fins i tot en els
les versions més lights i més febles de democràcia, no? Com aquesta democràcia, no? Representativa o pseudorepresentativa que tenim, però vaja, tothom convindrà doncs, que la presidència del govern, doncs, el govern s'ha d'elegir democràticament, o el Parlament, i en canvi la mateixa persona que considera això no troba per tant contradictori que l'empresa o la política econòmica decideixi només qui té diners o uns quants, no? Em sembla absurd, per tant dic, sense democràcia econòmica no existirà veritable democràcia política, com penso que veritablement no existeix, no? Sinó que en el fons és un govern de representants de la gent que té diners, no? Per tant, em sembla que el tema de democràcia econòmica, quan parlem d'aprofundiment democràtic, no? Quan es parla d'aprofundiment democràtic, si no es té present que la democràcia ha d'entrar a les empreses d'una banda i de l'altra, doncs, que hi ha d'haver una planificació democràtica dels sectors estratègics de l'economia, doncs jo crec que democràcia política no n'hi pot haver. En tot cas, qui mana són l'oligarquia, l'IBEX 35, les 400 famílies que va dir el senyor Félix Millet a casa nostra, la Troika o els fons de capital, però no el poble realment. Per això treus un nou concepte, no? Que és el d'ecodemocràcia cooperativa. Bé, això fa referència al llibre que abans comentaves, el llibre anterior, el de fa dos que vas treure, diguem-ne, que era aquell de capitalisme, on feia una proposta d'un sistema postcapitalista, no? Que feia una sèrie de propostes de com podia funcionar políticament i econòmicament aquest sistema postcapitalista, i li havia de donar un nom, no? D'alguna manera econòmicament era més tècnicament una mena de socialisme autogestionari de mercat, però cap dels conceptes s'encabia prou bé amb això, no? I en el sentit polític era una democràcia que barrejava aspectes de democràcia directa amb una democràcia representativa naturalment millorada respecte a la que tenim. I això, no? Per no utilitzar termes antics que no acaben de satisfer, no? I que tenen connotacions, a més algunes doncs, que no són gens engrescadores, no? Vaig donar-li el nom de democràcia cooperativa. Aleshores, m'al·ludeixo també doncs, a la possibilitat de fer un sistema postcapitalista que econòmicament tingui com a nucli, no únicament, però tingui com a nucli l'economia social i solidària, que seria en definitiva aquesta democràcia cooperativa. Factible d'aconseguir en un horitzó no superior al 2030 o 2040. Per tant, ho veurem. No, a veure, jo quan veia això, perquè de fet el llibre el vaig titular com ho vaig dir, el capitalisme, no sé, o sigui, vaig situar la perspectiva del 2031, certament. Per què? Doncs per dues raons, bàsicament. Una, perquè jo crec que tots podem fer un brindis al sol, no? I potser jo fa anys havia fet també brindis al sol i puc dir que vull una societat sense monedes, sense classes socials, sense estat i 30 coses més. I dissenyar un sistema que teòricament doncs, funcioni. Però jo crec que això avui dia es revela bastant inútil des del meu punt de vista. Per què? Doncs pel segon lloc, o sigui, això que jo crec que ja és inútil en general, no? Encara és més perniciós en un moment en què penso que se'ns acaba el temps. No? Quan dic que se'ns acaba el temps, què vull dir? Doncs que no és el mateix, crec jo, plantejar-se una alternativa al sistema dominant doncs l'any 2011, quan vaig fer el llibre, que l'any 1911, per situar-ho 100 anys abans. És a dir, l'any 1911 estaven les generacions anteriors a les portes de la Primera Guerra Mundial, Déu-n'hi-do, no? Però bé, el 1911 el món no era ple, potser hi havia al món 2.000 milions de persones, i ara són 7.500 milions, i diguem-ne, la biosfera doncs, encara tenia una certa capacitat d'aguantar-nos, i ara pràcticament no en té. Aleshores, jo aquí partia d'una anàlisi, sobretot d'una persona que per mi va ser un referent, que era Ramon Fernández Durán, no? Va escriure uns quants llibres per mi molt importants, com l'Exposició del desorden o d'altres, no? En què venia a dir doncs, que tot apuntava que cap al 2040-2050, si d'alguna manera no emprenem, no posem els frens d'emergència, no? Parafrasejant doncs, un altre autor, i deixem davant d'aquest camí,
aquest raïl que ens porta al precipici i fem una altra direcció, doncs com a humanitat anem directament al precipici. Per què? Doncs perquè serem 10.000 milions de persones, perquè serem en un món ple, supercontaminat, doncs permeteu-me que digui, amb un quart reig, no? Que serà doncs, Europa i Nord-Amèrica i alguns altres països doncs, que ja ho estem fent ara, no? Doncs, encercaran amb murs per evitar doncs, que les poblacions més desfavorides puguin mínimament gaudir del mateix benestar que s'anirà reduint, que tindrem nosaltres, i per tant vol dir que la situació serà molt caòtica i serà molt difícil que situacions d'aquesta mena puguem assolir societats millors. I aleshores jo havia, a l'hora d'escriure el llibre de MBS, he de dir, escolta, tu Jordi, què vols escriure? El llibre sobre una societat, quimèrica, d'acord? És a dir, com t'agradaria a tu teòricament, o el llibre que, des del teu modest punt de vista, veient les coses que estan passant, han passat fins al 2011, és a dir, les iniciatives transformadores que existeixen, doncs abans del 2050, per tant vaig situar-ho com a data simbòlica el 2031, abans del 2050 es poden aconseguir. Doncs jo vaig dir, vaig a treballar un model econòmic i polític que qualsevol cosa que proposi, i així crec que ho vaig aconseguir, qualsevol mecanisme, sistema que proposi, ja estigui funcionant en algun lloc. És a dir, no em vaig inventar res. És a dir, si jo proposo que hi hagi unes monedes que funcionin així, és perquè a tal lloc s'està fent i funciona. Si jo proposo que aquestes empreses funcionin així, és perquè a tal lloc s'està fent i funciona. Per tant, en tot el que tenim ara, que és minoritari, que està poc vertebrat, però què passaria si tot això s'anés articulant i s'anés desenvolupant? Quina mena de sistema econòmic i polític tindria? No seria un sistema perfecte, tampoc hi crec, però és igual, no ho seria. Seria un sistema que encara tindria desigualtats i tindria problemes de sostenibilitat, però substancialment menors dels que té ara. I per tant, em semblava més interessant fer aquest exercici i per això el vaig situar. Tenim present que era una mera possibilitat, ja m'agradaria a mi que això fos factible, una mera possibilitat, vol dir, tenim camp per córrer, podem jugar, val la pena que juguem la partida, ara tampoc. Pecaré d'ingenu i em pensaré que el 2031 o el 2045 això ho aconseguirem. Però hi ha la possibilitat. Per què hi ha la possibilitat? Senzillament perquè els maons, els totxos, per construir això ja hi són. El que passa que són petits. Els hem de fer créixer. L'economia solidària seria uns quants aquests totxos, però n'hi ha molts altres. I aquesta era la idea. Per tant, jo no parlava tant d'utopia, sinó que també parlava d'utopia. Utopia és, diguem-ne, un lloc bo per viure que ja existeix. Llavors, utilitzava aquesta paraula en comptes d'utopia, que pot tenir un sentit bastant desacreditat segons quina excepció agafis. Jordi, hem ocupat la meitat del temps. Potser voldries destacar alguna entrada que no haguem comentat i jo deixaria pas a que les companyes i companys formuleu preguntes. Perfecte. Explico un parell de coses generals del llibre, el que podeu trobar i si us sembla que estem al debat. O sigui, us deia, primer de tot, això és mentida, evidentment, l'economia solidària en 100 paraules, aquí hi ha bastantes més de 100 paraules, són 100 termes, haurien pogut ser 95 o 107, 100, mira, és una convenció, però ho vaig fer bé per encaixar en un 100, no? I vaig ajuntar coses i em va quadrar, però naturalment no vol dir absolutament res. Com us comentava abans, dintre d'aquestes 100 paraules hi ha d'una banda termes que van molt vinculats als conceptes claus al meu entendre de l'economia solidària, des de comercialització justa, contractació pública responsable, consum responsable, cooperativa, diferents tipus de cooperativa, democràcia econòmica, descooperativització, falses cooperatives, empresa d'inserció, empresa recuperada, etc. Això d'una banda. De l'altra, alguns conceptes que no pertanyen directament a l'economia solidària però que ens semblen camps de frontera, camps d'intersecció que fan més fèrtil l'economia solidària. Per exemple, la primera entrada d'aquest diccionari és agricultura social. Tenim experiències a casa nostra molt interessants d'agricultura social en forma d'economia solidària, per exemple la cooperativa d'Olivera, però evidentment l'agricultura social és una cosa més àmplia que no pas l'economia solidària. Però em semblava interessant incloure, com per exemple sobirania alimentària, que pot estar alineat amb aquesta idea. Sobirania alimentària és molt més que economia solidària, però també és cert que hi ha experiències molt interessants
de recuperar la sobirania alimentària en forma d'economia solidària, o naturalment la sostenibilitat de la vida, que són conceptes que provenen de l'economia feminista, que són molt més amplis que l'economia solidària, o el concepte de suficiència, que és un concepte que prové de l'economia ecològica. Per tant, he intentat no solament referir-me a conceptes propis o exclusius de l'economia solidària, sinó també conceptes que al meu entendre són importants per entendre-la, per comprendre-la, que estan al voltant, i no solament conceptes, sinó també, com us comentava abans, experiències que em semblen interessants, tant en tipus de formes com d'experiències concretes. Per exemple, formes, què vull dir? Doncs, què és un banc del temps, què és un comú, què és una comunitat autofinançada, què és una cooperativa d'alumnes, què és un LEDs, una xarxa d'intercanvi sense moneda, què és un hort comunitari, és a dir, tipus d'economia solidària, i després realitzacions concretes. Abans hem esmentat Mondragón, o podríem dir Le Chantier, podem dir Lucas Aerospace, o podem dir FIARE, o la xarxa d'economia solidària, o Sol Violet, o Som Energia, o el Banco Palmas del Brasil. És a dir, experiències que, pel meu entendre, per nosaltres poden ser referencials, poden ser referents. I de cada concepte, i amb això acabo, quina és l'estructura que trobareu? Doncs l'estructura que trobareu sempre és el nom, lògicament. Aquí l'entrada 3 és allargascència. Després us explicaré una mica què vol dir això. Doncs una definició, d'acord, que en podem entendre per allargasència, una explicació començant potser per una idea general, explicant els orígens, acabant probablement en reptes, en dubtes, en coses que ens haurien de fer pensar, tal com tu has comentat, una citació textual d'algun autor, d'alguna autora que ens sembla interessant en aquest sentit, per exemple en aquest d'allargascència, després el comentaré, i després un perseverar-ne més, que té una o dues referències de webs, de llibres, que ens semblen interessants per ampliar una cosa que ja veieu que és molt bàsica i molt sintètica. El concepte d'allargasència és el contrari de l'obsolescència, i també és d'aquests conceptes frontera, que no és pròpiament economia solidària, però que jo crec que hi té molt a veure. Llavors, ja sabeu que el capitalisme a consum ha promogut l'obsolescència programada, no solament dels electrodomèstics, sinó de la roba, com Zara, o del pa, que ja no val d'un dia per l'altre, és a dir, de tot. Tot es fa per usar i gastar, i contra això se suposa que si volem un planeta sostenible, i l'economia solidària és sostenibilitat, hem d'impulsar una altra cosa contrària, que és la llargascència. A partir d'aquí es desenvolupa què vol dir això de la llargascència, que té a veure amb arreglar les coses, amb compartir-les, amb refer-les, etc. I aquí la citació textual que vaig posar és una citació de Jorge Riechmann, que diu: aquest sistema només pot funcionar amb bombetes que es fonen en 6 mesos i en rentadores que duren 5 anys. Quan tenim, per exemple, des de l'any 1901, hi ha a Livermore, a Califòrnia, una bombeta, una estació de bombers, que encara funciona des de l'any 1901 i no s'ha apagat mai. Però quan això ho van descobrir els primers fabricants de bombetes, l'any 25 van crear el Comitè per les 1000 hores de vida, que era una mena de trust secret que encara existeix, que estava format per la Philips, la General Electric, la Orram i la catalana Lámpara Z, per la qual es van posar d'acord a fer que totes les bombetes al cap de 1000 hores franceses s'apaguessin, perquè si no el negoci no podien fer prou negoci. Això va tenir una època que va ser públic, actualment això supera per amagat, perquè si no tentaria contra la competència. Doncs bé, això és la llargascència, aquesta és una de les entrades. Per acabar, dir que en el llibre, a la part final, hi ha un índex analític, on he posat la majoria de conceptes, no solament d'aquest sens, sinó de molts altres, i de termes i de persones que surten en el llibre. És igual, Allen Cobb, el trobarem a la pàgina 81, l'Aliança Cooperativa Internacional, a l'entrada 2, a la 6, a la 22, a la 27, Aliança Mataronina, a la 74, Associació de Redes de Mercado Social, a la 67, és a dir, que ens permet consultar noms i conceptes. I amb això sí que acabo. Jo crec que és un llibre que es pot llegir com a mínim de dues maneres. Una d'elles és la clàssica, que és la que tu vas començar,
Entrada 1, agricultura social, molt bé. Entrada 2, aliança cooperativa internacional. Entrada 3, allargassència. Entrada 4, AMAP. Entrada 5, autogestió, etc. I una altra que és agafar per on t'interessi aquell moment o per on se t'obri el llibre i començar a dir economia plural, llegeixo economia plural. I al final, perquè això m'he oblidat de dir-vos-ho, després de perceber-ne més, hi ha un apartat que es diu paraules relacionades amb economia plural. Doncs mira, tinc economia, tinc el chantier de l'economia social i tinc política pública, economia solidària. A què vaig? Vaig a economia. I vaig a economia, llegeixo economia, llavors què tinc? Sostenibilitat de la vida, vaig a sostenibilitat de la vida. I així, amb aquesta mena de serendípia, que en dirien, és una altra manera també de llegir el llibre. Jo crec que amb això ja hem dit més que suficient i us toca a vosaltres signar. Les presentacions no s'haurien de fer al principi, s'haurien de fer quan la gent que ha volgut s'ha llegit el llibre, llavors venen aquí i diu, escolta Jordi, això d'aquí per què ho vas posar? Això, fer presentacions sense haver llegit el llibre és comú. Endavant. Una cosa. Amb això de l'economia social i solidària, jo el que veig des d'un punt de vista personal és que es crea o sorgeix una nova figura que no és ni... és treballador, és empresari, és consumidor, és cooperatiu, ho és tot, no una mica. O sigui que si entres aquí et fas de Som Energia, Som Connexió, de COP57, portes els nens en una escola cooperativa, o sigui que arribes a tenir, o sigui la persona en si que deixa de ser, potser treballes en una cooperativa, o sigui, tot això fa, des del meu punt de vista, que tot el teu temps i tota la teva capacitat té una exigència molt gran. A veure si m'explico. És a dir, que requereix estar situat en moltes coses. Per exemple, has d'estar al corrent de com funciona el mercat elèctric si estàs a Som Energia, o el mercat de les telecomunicacions, que és molt complicat si ets de Som Connexió, per poder anar a l'assemblea i dir alguna cosa en positiu. Una mica, jo no sé si ho tractes en el llibre, però sí que el que trobo a faltar seria potser, o no sé si trobo a faltar perquè potser ho expliques, però sí que seria, crec, interessant buscar una manera com la persona individual ha d'actuar o quines maneres té de fer una aportació positiva en l'economia transformadora, que potser és un terme que a mi m'agrada més si és en el sentit de que anem a millorar, a buscar una solució econòmica per tota la humanitat que s'hi trobi a gust, però trobo que les capacitats humanes són molt limitades i estan tot. Jo, per exemple, la meva dona treballava en una escola cooperativa i clar, era mestra i era empresària. Llavors, després de tota una jornada esgotadora amb nens, havia de prendre les decisions empresarials i arribava a casa feta pols. Si això li afegeixes que has de ser de la cooperativa de consum de tot l'altre, doncs és esgotador. No sé si t'ho plantejo. Sí, jo crec que tenen raó. Jo crec que això ens remet a un altre problema més general, que és el problema, no m'agrada la paraula, però per entendre'n ràpid, el problema de la militància. És a dir, això és l'economia solidària, i tu ho has escrit molt bé, jo crec que és molt interessant, això, en cada àmbit de la teva vida, a la mesura que puguis, utilitzar una fórmula per resoldre necessitats pròpies de l'economia solidària, tu les has caracteritzat molt bé, però això ho hauríem pogut traslladar a la persona que treballa en una fàbrica i que està a les vagues, al comitè d'empresa, i que al barri està a l'associació de veïns i que a més pertany a aquella organització que fa no sé què i que també, dius bé, són els problemes d'aquesta hiperactivitat que moltes vegades no són sostenibles vitalment, que són sostenibles en un moment, en un període de la vida, i que també hem de veure i que tampoc són sanes exageradament. Llavors jo crec que això cadascú de nosaltres ha de saber trobar els equilibris.
jo potser no sé trobar, si penso per mi, jo no puc donar consells a aquestes coses, no? Però jo crec que jo també estic ficat aparentment en les mateixes coses que tu, o moltes coses que tu has esmentat. Soc soci o som energia, però sincerament a mi no em queda temps per anar a les assemblees de Som Energia, ni a les assemblees ni conèixer com està el mercat elèctric, i abans estava més ficat al COP57 i ara no ho estic perquè he de fer altres coses. Llavors, clar, jo confio en tu, per dir-ho d'alguna manera, que tu estàs ficat potser més en Som Energia i tu hauries de confiar en ella, que ella està més ficada en tal altre projecte. Vull dir que ens anem sostenint col·lectivament, amb totes les dificultats que això comporta, que hem de trobar un equilibri amb les altres coses importants de la vida, que també hi ha, i que això és complicat, certament, però jo crec que en el fons també si ho fem és perquè té molt de gratificant, i a mi també m'agradaria no oblidar aquesta faceta. Jo crec que la gent que estem ficades en aquestes coses, en el fons, d'acord que podem arribar al vespre fets pols a casa, però hem après moltes coses, hem conegut gent molt interessant, hem fet coses que no ens imaginàvem que serien capaces de fer, i tot això també és molt enriquidor per la vida, que evidentment s'ha de saber conjugar amb altres coses i que tots no podem estar en tot i a la mateixa intensitat i en cada moment de la vida completament d'acord. No tinc una bona resposta per això que comentaves. Potser buscar un equilibri. Sí, l'equilibri que ha de trobar cadascú. Cadascú té el seu i en cada moment és diferent, però potser l'important és agafar una direcció, diguem, per millorar, de transformar la societat des de les teves possibilitats. Tenim present que hi ha molts fronts, molts fronts de lluita, de transformació, i que les persones també tenim necessitats molt diverses i que hi ha moments a la vida que... I assumir contradiccions, potser que a vegades... Naturalment, sí. Penso que estic d'acord amb tu, sí. Potser el que és important, sembla que si busquem la coherència absoluta potser podem tenir un mal viure, diguéssim, perquè pot ser obsessiu. I el que és més productiu és donar a conèixer l'activitat, o si estàs en una cooperativa, donar-ho a conèixer i explicar-ho. Fer que l'altra gent entengui que és possible una altra, perquè a vegades la gent no fa una cooperativa o no fa un consum responsable perquè realment ho desconeix. Ho desconeix i creu que és una cosa aberrant. Nosaltres amb restauració ho hem vist. Introduir cert tipus de productes o eliminar-ne d'altres ha sigut una cosa fàcil i la gent que és aquesta experiència em sembla que és el que la gent valora perquè desenvolupa una consciència crítica que és el que ens fa falta, com més que consciència crítica hi hagi, això té més garantia de tirar endavant, des de les empreses cooperatives, és un altre tipus de consum. I agraït una miqueta també l'esforç que a vegades ens fa falta de definició de conceptes en el món de l'economia cooperativa, perquè a vegades ens trobem sense concepte, sense definició, aquesta lluita per trobar com ho expliquem, com ho fem, com ho traslladem a la gent, a vegades ens costa. I també felicitats pel llibre. Gràcies. I també m'ha agradat molt que hagi subratllat el terme cooperativista, perquè sí que a vegades és molt fàcil fer cooperatives, però quan te trobes les actuacions que has de fer estan dins d'una cooperativa, la generositat potser combinada amb el sentit comú de que han de sortir endavant les coses i que has de poder viure això, doncs és interessant. Hi ha molt per aprendre, per explorar, i tot és com donar suport i més coneixement. Jo volia dir, en aquest concepte que has obert, el de l'allargascència, jo he entrat en el web aquest que surt aquí, Sí, de Dios de Tierra, no? Sí. perquè tinc una torradora amb el cable malament i l'anava a canviar i dic, bueno, anem a veure si m'ha sortit un lloc a Santa Coloma. Què dius, sí? Sí. Ja ho sabia, sí, tu. Interessant, molt bé. trucaré a veure... Ja sé. Ja me'l donaràs després.
alargascencia.org, amigos de la tierra. Jo que comentaves també de la transferència de coneixement de la universitat, en el document en què parlàveu. Sembla que hi ha un problema de les universitats, però també un problema de l'economia solidària a l'hora de demanar, no, aquesta transferència. Perquè si no es troben amb que hi ha gent que necessita aquesta transferència, és molt difícil que creïn la manera de fer-ho. No? Estan molt acostumats a treballar amb l'Anone, amb Bici Catalán, no? Sí que hi ha programes i ràpid munten plataformes perquè la transferència sigui possible. Però ens hem trobat amb Santa Coloma amb alimentació, no? Cobrir un camí, bueno, ells estan disposats d'alguna manera. Campus Torribera. Campus Torribera, la voluntat hi és, el que passa és que nosaltres també hem de saber què volem, no? Quan demanem això, i anar-ho madurant. També és una mica de responsabilitat. Ho dic perquè també és responsabilitat de l'economia solidària. Dirigir-se a les universitats, que a vegades ens costa una mica. Si vosaltres, no? La gent del Sargantana feu això i funciona, mira, serà una experiència pionera que podrem, no? Sí, utilitzar els altres com a referent. Costa, perquè també hi ha molts canvis, hi ha un rector, hi ha un altre, però bueno, la disponibilitat dels equips de la universitat ja em sembla que hi és. Passa que nosaltres som un restaurant, tampoc podem anar més enllà d'això, no? Però jo penso que desenvolupar projectes s'ha de treballar perquè no és el que estan acostumats a fer, estan acostumats com a institució pública, sempre és més fàcil dirigir-se al Condis per solucionar un problema de mercats que no fer un treball de base sobre què fem amb aquest mercat municipal, no? Però d'alguna manera, si hi ha voluntat, si hi ha la mínima voluntat, si hi ets, és més fàcil. Si has estat present i has comunicat el que, bueno, projectes que poden haver, sembla que és més fàcil. Hi ha un discurs sovint, no? Que allò que quan reclamem des de l'economia social algunes coses, com l'entrada que parla de la contractació pública responsable, no? De fet, aquí també el que dius és que, bueno, a banda de demanar, també ens hem de fer adults, per dir-ho d'alguna manera, quan dius que hi ha alguns deures encara per fer, no? I parles aquests d'aprofundir en el compromís social i ambiental, que no sempre és el desitjable, fer el balanç social per mesurar-lo, guanyar dimensió i multiplicar-se per poder absorbir aquest increment de demanda i excel·lir en els seus productes i serveis. Abans d'ahir precisament tu abans esmentaves que en aquests moments em toca ser regidor, no? A l'oposició de l'Ajuntament de Santa Coloma. Doncs en el ple de dilluns a Santa Coloma vam aprovar una guia de contractació pública responsable, no? En la qual aquesta vegada nosaltres hem pogut participar activament, hem fet moltes esmenes i jo crec que sincerament serà una guia que si s'aplica, que és l'altre tema més important encara, doncs pot afavorir molt doncs, que les licitacions públiques, en aquest cas a Santa Coloma, doncs, en bona part doncs, vagin a empreses com a mínim en responsabilitat social, que no sigui pura cosmètica, i a ser possible economia social i solidària, no? Però jo que hi he posat les banyes en això, no? Sempre per dintre he tingut el rosec aquest de dir molt bé Jordi, superinteressant, però després el sector respondrà, no? Tindrà capacitat per respondre, no? I constates que si ho mires pel que fa a volum de facturació, no? Doncs les empreses que més contracten amb un ajuntament, no? I segur que a Badalona és exactament igual, no? Doncs clar, dius, en aquest sector nosaltres què tenim? No? Només no tenim res, no? Per tant hem de tenir molts deures a fer, com comentava també el company, no? En aquest sentit, no? I de realment demostrar que som mereixedors de guanyar concursos per la nostra qualitat social, laboral i ambiental, no? Jo almenys no estic mai partidari d'una contractació pública responsable que de per se doni per feta que si és una cooperativa doncs ha de tenir avantatges. Jo crec que les coses s'han de demostrar, no? I que des de l'economia social i solidària, des de la CIS concretament, fa bastants anys que estem impulsant un balanç social i que encara, per desgràcia, comparativament poques entitats el fan, no? En relació amb el volum d'entitats que existeixen. Per tant, vol dir que efectivament ens hem de posar les piles i hem de demostrar les coses, no? No crec que sigui veritat
allò que a vegades es diu des del sector de dir, no, és que les cooperatives portem la democràcia i la sociabilitat i el compromís social a l'ADN. No, perdonin, no? L'ADN a les organitzacions no existeix, no? Vull dir, això s'ha de demostrar dia a dia i si no, es digui vostè com estigui. Doncs, si no hi ha més preguntes, us donem les gràcies per haver vingut, a tu Jordi, especialment per haver dedicat temps a fer el llibre i fer divulgació i venir avui a presentar.